L'aire tenia gust de malta, el de la boira d'Edimburg. L'esperava en un bar i no arribava, potser la trucada, massa insistent, o el trànsit. Al final, ella dreta en el mirall entre les lletres blanques. Disculpes ràpides, conversa llarga de coses que havíem estat i que llavors ja no érem. Gel fonent-se en els vasos. I en el vellut granat, ella que em diu: ara vull que m'abracis. Només una volta de clau per al mur fet d'impressió. Respirant l'un en la boca de l'altre, vam baixar fins al fons. Aquella nit, l'aire tenia el gust d'un estiu als cels d'Edimburg.